Sabíeu que cada 30 de gener des de 1964 a les escoles es celebra el Dia de la No Violència i la Pau? Els atacs a escoles, docents i alumnat són una realitat encara en moltes zones de conflicte a molts llocs del món. A Lleida, sense anar més lluny, va passar ara fa 84 anys i malauradament continua passant. Per això s'han organitzat diversos actes sota el lema Mai més bombes sobre escoles. Els nostres companys de Lleida Televisió ens en expliquen més detalls en aquest reportatge. El dia 30 de gener se commemora de fa molts anys el Dia Escolar de la No Violència i de la Pau i, clar, caure en diumenge ho fem el divendres. Nosaltres, com a escola Príncep de Viana, fa molts anys que sempre fem actes dins de l'escola. A nivell intern farem aquest any un missatge que, bueno, va una mica amb la línia de recordar el Desmond Tutu i, paral·lelament, el que estem treballant a llarg termini és el projecte que la coordinadora d'ONGs de Lleida, no, ha intentat globalitzar totes les escoles treballant sobre el bombardeig del Liceu Escolar, vale? del 2 de novembre del 1937. Llavors han agafat de fil conductor la tècnica de stop motion, que està molt bé perquè ens permet treballar a tots els nivells, no? Amb il·lustracions dels alumnes, retallables, i després fer una petita pel·lícula. Això ens ajudaran els alumnes de la Leandre Cristòfol, i, bueno, és un procés que durarà fins al març, amb la idea de tot el que pugui sortir d'aquí, petites il·lustracions dels alumnes, el director del projecte, l'Emilio, doncs farà una pel·lícula que projectarà l'Animac. Aquesta activitat consisteix en fer una mica de stop motion i pues, anar ficant les lletres a mordre fins que fiqui Lleida i fer com una un curtometratge amb stop motion i que després sortirà l'Animac. Pues estem preparant un curtmetratge que volem presentar per primera i és la primera vegada que ho fem i hem vingut alguns per retallar i pintar i altres per començar a preparar-ho. Bueno, això és un storyboard, no, que vam treballar una mica amb els alumnes, una mica explicant el que va passar el 2 de novembre del 37, no? Explicant-los una mica que un dia per la tarda, a la mateixa hora que ells venen com ara a l'escola, doncs uns avions van arribar, van caure unes bombes, no? I van destrossar l'escola, el Liceu Escolar, i molts alumnes com ells doncs van morir, no? Alumnes i mestres. Des de l'història, igual, nosaltres vam partir una mica explicant aquest tema, dèiem, a veure, com ho podem fer? Partint de tota la informació que ens van passar de la coordinadora, és stop motion retallable, ens van pensar que el cartró era un bon material, no, per recordar una mica el passat, el tema de la pobresa, el tema de la postguerra i sobretot també per treballar el reciclatge. Ens van dir, bueno, farem unes lletres de Lleida, majúscules, i aleshores animarem les lletres, no? Llavors hi ha una primera part que són les lletres amb animació. Hi ha una segona part on ens situa, també amb cartró i siluetes en blanc i negre, no? Algunes coses que situen molt clarament a l'espectador on estem, la Seu Vella, l'Indivili Mandori, uns nens i nens que van a l'escola, uns caragolets també amb motxilla que van cap a Liceu Escolar, no? Després una altra imatge amb el Liceu Escolar Anglant, en blanc i negre, on es veuen unes bafarades, no? Amb les coses, amb paraules molt clares el que intentem i el que venim a fer a l'escola, no? Venim a aprendre, venim a créixer. I des de l'última imatge, no? El mateix escola en color, amb els mateixos missatges, no? Que venim a aprendre, venim a créixer i sobretot també venim a recordar per fer un futur millor. I el lema de la coordinadora, no? Del que es ve a treballar aquest any, sobretot que ho tinguem clar, escoles segures, infància en pau.